dèiem, aprofitarem que fem un format una mica fora de lo normal, una mica circumstancial, per fer cançons que normalment no fem. Aquesta és una d'elles, està inspirada en una obra de teatre. Una obra de teatre que se diu Gimnèsia. I parla d'un temps futur en el qual l'illa nostra, en aquest cas la nostra illa original Mallorca, està tan carregada d'edificis que s'anega, mai millor dit, i ens convertim en una civilització submarina. Bé, i podem aprofitar per un fort de mamballetes que avui el nostre convidat, en Carles Grimal, fortes però, que m'ha vingut aquí a donar un cop de mà. Avui no és com ahir, el temps no passa de pressa. Civilització submarina. Mi equipo que ya besaba a mi vengo un río frío y aquella mula que va mal a ti. Gràcies.